This is Christmas. And what Hola, què tal? Com esteu? Bueno, anem a explicar els passos que teniu que seguir per formar part del vídeo de Nadal en Yosa TV Digital. Són molt senzills, mireu. Primer, vos graveu de festa en família, tots soles, inclòs amb les mascotes de casa. En el vídeo, heu d'eixir disfressats d'algo de Nadal, bé siga un gorro de Pare Noel, corona de Reis Mags, les serpentines que decorar l'arbre de Nadal, o amb el que vulgueu, relacionat amb el Nadal. Inclòs si aneu de compres a qualsevol centre comercial o gran superfície, segur que a aquestes altures ja estan decorats. Us podeu també gravar vestits normals, clar, o disfressats, si voleu. I mira, ja teniu el fons fet. El vídeo vos demanem que el graveu en el telèfon horitzontal, no vertical. Per favor. En el vídeo heu d'eixir ballant alguna cançó i al final del vídeo heu de llançar un bes en la mà a l'aire cara a la càmera, així anar. El vídeo, important, no té que durar més de 10 segons màxim, i teniu de fetge màxim fins el dimecres 16 de desembre, recorde, dimecres 16 de desembre, i ens podeu enviar el vídeo a través del nostre correu electrònic info.yosatv@gmail.com. Recorde, no més de 10 segons fins el dia 16 de desembre i al nostre correu electrònic info.yosatv@gmail.com. I molt prompte el tindrem ja disponible.